Escena 7. Interior. Butaques. Dona. Guionista. Per això la pel·lícula es diria Un moment abans de morir. Durant aquest instant el noi sospesaria definitivament el seu passat, el seu futur, que ja coneix, ineludible futur. Llarga vida, dolça mort, dolça vida que seria com una llarga mort, i el seu insòlit present, una lluita, un dilema, ser o no ser, un judici fatal. I llavors el noi tria... No. Què no? Que no. Que no què? Que no m'ho diguis. Vols endivinar-ho? No. No vull saber-ho. Per què? Em sap greu haver-t'ho de dir. El què? És una merda. El què? El teu guió. Què dius? Em sap greu ser tan dura, ho lamento. És una merda. Però per què? Com pots jugar d'aquesta manera amb la vida i la mort? Però què dius? Jo no jugo amb res. Esclar que sí. Em sap greu, de debò, m'has decebut. No pot ser. No pots prendre't a la lleugera una cosa tan seriosa com aquesta. De debò, t'ho dic jo i malauradament sé de què parlo. Has passat tot un any deprimit, en baixa forma, angoixat com un vegetal. I ara veig que t'ha anat fatal. Em pensava que quan arrenquessis faries alguna altra cosa. Una cosa madura, intel·ligent, sensible. He esperat fins al final de la història pensant no, s'arreglarà. Però res, cada vegada pitjor. La trobo mediocre, tramposa, falsa i el que és pitjor, pretensiosa, buida. No pots jugar així amb la gent, de debò. Pensa-t'ho bé. Et dic tot això perquè saps que encara t'estimo i sé que pots fer coses molt bones, coses que ningú no ha fet mai. Però aquesta vegada... Com pots tractar un tema tan bèstia com la mort d'una manera tan intrascendent, tan frívola? De debò, cada vegada que ho penso ho trobo pitjor. No pot ser. Per què no vens un dia a la feina i veuràs què és la mort i el sofriment de veritat, Perdona'm si sóc massa dura, estic una mica més sensible del compte avui. Ens han ingressat un jove d'uns 25 anys destrossat. Un nano que havia sigut el primer de la seva promoció a la universitat. No sé en quina carrera, humanitats o filologia o alguna cosa per l'estil. I estava fet pols, a punt de treure's la vida. I nosaltres què hem de fer? Què hem de fer segons tu? Parlar-li amb una veu estúpida d'ultratomba a través d'uns altaveus i deixar-li triar, així com si res, com si es tractés d'un joc o d'una loteria, entre continuar vivint o fotre-li una sobredosi d'heroïna o de metadona o del que sigui i enviar-lo a l'altre barri perquè sigui un heroi. Si us plau, una mica més de sensibilitat. És una persona. No em miris així. Sí, t'estic renyant, però pel teu bé. Perquè si tu penses, rectificaràs. I trencaràs ara mateix el que has escrit i t'oblidaràs d'aquesta idea grollera i faràs una altra cosa. Una cosa bona. Vine demà al centre. Parla amb ell. Interessa't per la gent de debò, pels seus problemes de debò i fes una pel·lícula valenta sobre ells, sobre les seves aspiracions, les seves frustracions, la seva lluita, les seves mancances, els seus conflictes. Deixa't estar de frivolitats i de viatges en el temps i en l'espai i de judicis superficials i immadurs sobre la gent i els joves i el món i la societat i mulla't de debò en els temes i en la vida i fes un guió collonut. No sé. Imagina't algú que està a punt de morir, però hi ha algú altre al seu costat que l'ajuda a sobreviure. I això provoca una cadena de supervivències. Perquè la gent s'ajuden entre ells. I posar això en dubte o jugar amb això és mesquí. Baix, vil, la gent sobreviu, la gent sempre ha de sobreviure. Aquí sí que tens un bon guió per fer una pel·lícula. Es podria dir viure. O no, millor, es podria dir morir. És el que ningú no vol, el que ningú no es planteja. Què et sembla,